Pensem fa temps de fer aquest acte, pensem que servir li feia falta el 9 d'octubre, perquè com ha dit abans en el meu discurs, tindré una senya d'identitat. Jo volia demanar disculpes a que no intentar convidar a la majoria d'associacions per això, per la capacitat de l'aforament. Jo creiem que el lloc era bo fer-ho així a l'Ajuntament. Portar-lo a un altre lloc, a veure si el camió ens permet que tingui una primera vegada, no sabíem l'èxit que anava a tindre. Pensar també en convidar les associacions més significatives que tenim al poble. Si no, per favor, que no se senta per al·ludida que sense cap mala intenció, simplement era per tema d'aforament, no podíem donar més. Jo vull agrair també personalment a Fernando Lloca, perquè jo penso que és història viva del poble. Manolo Corredor no ha pogut vindre perquè tenia un compromís d'agenda i era impossible vindre, també estava convidat, perquè penso que vosaltres, alcaldes, sou història viva i heu fet molt per aquest poble i ho mereixíeu un dia transsenyar com avui estat. Per això, l'any que ve espero que l'acte vos hagi agradat. Ara i fora farem una picadeta de dolços que toquen avui, els dolços de la Moradrà, i un cafè i un suquet, i després cada un així si vol anar a la posició cívica a València o a passar el diumenge on toca el dia dels valencians i ja està. I ara sí que ja passarem, com l'acte solemne oficial, passarem a escoltar l'himne